Parlar de Percòdium és, evidentment, parlar d'una vida, que, de fet, he pensat a dir això quan m'han dit de parlar de Percòdium, perquè érem molt, molt joves quan vam començar i, a més, vam començar amb la il·lusió, crec, comuna, de fer una cosa diferent. Tots ens dedicàvem a fer diferents coses de percussió i aquí ens sembla que vam trobar no tan sols el nexe d'unió musical, sinó una manera de viure. Aquí vam fotre un nucli molt, molt dur, ha passat molta, molta gent, la gran majoria són grans amics encara, i clar, això és la demostració que després de 20 anys va més enllà que un grup de música. Són moltes vivències plegats, no tan sols en actuacions, sinó moltes vacances, molts dies compartits plegats, que evidentment formen part ja d'una persona, d'un mateix. Doncs res, Percòdium, un grup vinculat a l'Associació de Festes de la Plaça Nova. Això, 20 anys fent música, vam començar 6 persones. La nostra primera actuació va ser el Correfoc de Sarrià. El nom del grup va sortir dins de la furgoneta d'un dels components i des de llavors, doncs, de 6 a ser-ne una mitjana d'uns 20, 15-20, i molta música. Sobretot agrair a la Plaça Nova, l'associació, que sempre hem tingut un lloc on assajar actuacions, tant acompanyant a les bèsties, els gegants, els diables, i que han tingut un recolzament important. Que un grup sempre tingui un lloc on assajar és un luxe, i a sobre Ciutat Vella, al centre de Barcelona, pues, això, si ho haguéssim de pagar, són molts diners. I amb l'associació, pues, hem pogut gaudir de lo que més ens agrada, que és la percussió. El que sí que hem fet amb aquests 20 anys, que han de servir d'alguna cosa, diguéssim, a part de passar-nos-ho bé, és que hem evolucionat musicalment. Tots, lògicament, ens hem format d'una manera o una altra i tots hem anat aprenent. I Percòdium crec que a dia d'avui pot tenir un so molt més musical, molt més bonic, molt més... Indistintament, que a més seguim sent una família, siguin un divertimento, segueix sent realment una festa tot plegat. Doncs parlar de Percòdium és parlar del Fabián. Dels 24 anys que vam viure junts, 20 d'ells el Fabián va formar part de Percòdium. Per tant, tenim un munt d'anècdotes i vivències viscudes en Percòdium i amb el Fabián, evidentment, perquè el Fabián per nosaltres sempre ha sigut essència de Percòdium. I recordant els 20 anys, recordo molt aquell bolo famós que van tornar de Sarrià de la furgoneta, com el Fabián explicava el fet de l'emoció de fer aquest projecte que ara ja celebren els 20 anys. I si parlessin la Magalí i la Isona, parlarien efectivament de les moltes músiques que sempre hem escoltat del Fabián, estrafolàries, per inspirar-se i proposar temes
dels quals treure això, aquestes músiques que t'han acompanyat a Percudium. I si pel Fabián formar part de Percudium, si ell ho pogués dir, estic convençuda que ho diria, de que ha sigut formar aquella família que tots anem fent a la vida, més enllà de la que et toca viure, no?, biològicament. Percudium! Thank you.
Pues sí. Pues sí, mira, i seguim. I sort que hi ha essència. Ara, sí, ara. I ara falten essència. Seu allà, sisplau. Falten... Tu vine cap aquí, Marc. Marc, vine, favor. Vine. Vine cap aquí. Sí, vine. No. Ara vens vine, Marc, vine. Sí, cap. Sí, no, perquè... Ara vindrà. Mira, quan fèiem aquestes estades de Percudium, a Sils, me'n recordo, quan ens va enganxar a tots, que estàvem assajant, en una sala, que per cert era molt xula, i vam fer un concertillo, hi havia un billar, hi havia futbolín, que déu-n'hi-do com vam acabar, i amb la seva faceta de professora ens va ensenyar una cançó. Que, la qual que encara me'n recordo. Es va atrevir. Àfrica. Tuo tuo namei tuo tu gabo. Oi? Mei sanamei tuo tu gabo. Espectacular! Doncs veus com les coses aquestes queden, tu? Sí. Què et pensaves, home? No era fàcil, fer-nos cantar. Jo ja us ho deia abans, que això queda aquí...